Vinga, va. Carlos. En Fora de Joc, amb Josep Serrat. Bueno, bones. Paula, primer de tot m'afegeixo a les felicitacions o les gràcies que ha dit el Joan d'apostar per l'últim maig de Ràdio Sant Quirze, que sincerament he estat comptant els seguidors d'Instagram i crec que és la persona que evidentment en té més, tot i que la jovenalla que portem, perquè parlem del juvenil i tot aquest, i aquests ja pugen amb l'Instagram sota el braç, llavors també tenen bastants seguidors, però evidentment és la persona amb més renom que estem entrevistant. Dit això, les meves preguntes no aniran encaminades en el futbol, bàsicament perquè tampoc hi entenc massa i els que hi entenen són els altres que m'acompanyen. Llavors jo tinc curiositats o vull saber altres coses i més d'una jugadora professional, que sempre m'he preguntat. Primer de tot, quan he mirat alguna entrevista que et van fer i veia que eres hija, hermana i nieta de jugadores de futbol o alguna cosa així, per deixar-ho clar, no tens res a veure amb el Soldevilla mític de l'Espanyol, veritat? No, hi va haver una retransmissió d'un partit del Real Madrid TV, crec que vam jugar allà. Es van inventar que era germana. I clar, tothom preguntant-me, jo soc germana de mon germà i s'ha acabat, no tinc més germans que jo sàpigui. Que, clar, jo també, jo vaig gairebé caure, quan estava buscant informació per fer-te preguntes, gairebé vaig caure, però després vaig mirar i dic, un és Soldevilla i l'altre és Soldevila. Vull dir que el cognom tampoc... Vull dir, entre germans no sé si és gaire normal que es canvi el cognom, però bueno. Claro. Però veig que no sóc el primer que es va confondre. No, van haver diversos, sí. I sort d'algun que ja em coneixia van dir no, si su hermano és tal i és tal, o sigui, no van dir res. És fort que en directe s'inventin que el germà era... Vull dir, perquè realment no hi havia cap fonament enlloc. És que és impossible, perquè si tu em busques a mi, literal, tot el nom i cognom, però si et surt, quants germans tinc, o sigui, és que és impossible. Llavors jo crec que no tenien d'on tirar i es van marcar un triple, però en tota regla. Coses del directe. Ja que parlem que tenies família futbolista, de qui tens referents familiars? Vull dir, no sé si els teus pares o... Sí, el meu pare, no va jugar a l'alt nivell, va jugar en categoria territorial. El meu pare i mon germà després també ha jugat a categories de futbol base a l'Osasuna i ara està jugant a tercera a la Rioja i jo sobretot sempre dic que és per mon germà que jo jugo a futbol. Després, una de les altres... Jo tocaré molts temes, que no tenen cap sentit un amb l'altre. No, cap problema, endavant, tu pregunta. Vas guanyar la Copa de la Reina? La Copa de la Reina l'entrega Su Majestat, Leticia, o no? Sí, literal, Su Majestat, a la capitana. No, jo no. No la vas conèixer? No feu una mica de xarra? No vaig tindre oportunitat, només la nostra capitana, què va? Jo t'anava a preguntar si era campechana. No, dic, igual s'apropa, baixa i ens la dona a totes. No. Jo pensava que el postpartit, és a dir, d'entregar-la l'entrega a la capitana, això sí, perquè és la que l'aixeca i tal, però dic, després deuen baixar a saludar. Clar, no baixen a saludar, els Reis? Res, i nosaltres a baix esperant, no, per si acas. No. A mi em faria il·lusió conèixer-los. Bé, da igual, dit això, següent pregunta. Sí, una altra entrevista que et van fer, que vas dir, i jo no sé per què no he tret més suc, vas dir, si no hagués estat futbolista, ho dic literalment el que posen, la resposta, ja sé. Voldria ser conductora d'autobús. Sí, però és veritat, us ho prometo que és veritat. Mira que hagués dit professions, però aquesta, no, no respectes, De petita sí, t'ho juro que de petita jo només pensava en portar un equip de primera divisió de nois, aquests de, jo què sé, qualsevol equip, i conduir jo, tipus, portar-los de l'hotel al camp de futbol. Els típics prepartits, jo conduir... Però com és això? Però que tens afició pels autobusos o com va això? No sé, crec molt gran moure tot això, portar tanta gent dins i a sobre un club, tothom allí mirant què tal conduir-lo, no sé. O sigui, de petit, no sé, vol ser, jo què sé, metge o coses així, bomber, saps? Conductora d'autobús, impressionant. No, us prometo que des de ben petita ho dic, sí, això riuen, però des de ben petita. Com també deia que volia portar el carro de la neteja dels hotels, doncs em feia gràcia i jo volia de gran ser netejadora dels carros d'hotel. Però tot molt, estan allà escoltant, però en segon pla, Vull dir, és com un cambrer, jo sempre ho penso, quan jugadors d'alt nivell o així que van a un restaurant o així, el cambrer s'entera de tot, o a nivell polític. Que està en el rerefons. És veritat, no havia caigut amb el cambrer, però també és veritat. Cambrer també haguessis estat, No, és com, no? Ja de pas recepcionista dels hotels, no? Veus a tots per allí, passant. És veritat. I de quin equip? Deies un equip masculí, de quin equip?
volies ser? Jo no m'ho he amagat mai, jo sempre he sigut del Madrid, és la realitat, i per això jo crec que amb l'Espanyol sempre he tingut una simpatia molt especial abans d'arribar. Ostres, jo pensava... Vale. De qui pensaves, del Barça? Sí, bueno, perquè com que has fet... Primer pensava que diries Perica tota la vida, però després, com que has fet aquest amago, dic, no sé què dirà ara. Però no, Madrid. Jo no, he tingut simpatia pel Madrid i... No sé, pel Madrid, però no pel Madrid només. Vaig ser del Madrid, del València, del Betis, t'ho juro que un repertori. Vayan pasando. Ja que des del Madrid, morinyista o no morinyista? Jo sempre pregunto el mateix després de ser al Madrid. No, però ara estic veient el documental aquest del Tottenham, el de All or Nothing, i ui, no sé, em despista, dic sí, no. T'agradaria tenir un entrenador com Mourinho o no? No sé, l'he de tindre. Sempre penso de tindre els entrenadors. No sé. O Pep Guardiola, millor? No, Pep Guardiola, és català. Igual tindríem més afinitat, no? I tàcticament també. Bueno, da igual, no tornem al tema, que si no... És que jo soc molt fan del Guardiola i sempre em fan bromes, vull dir... Ets molt del Pep, no? Sí, però no del Barça, del Pep. Vull dir, estic on estic. Bueno, dit això. Després, en el confinament he llegit també una cosa que m'interessa, perquè se m'està acabant el temps. Vas estar de companya amb una japonesa, Ayaka Noguchi, és veritat? Correcte, sí. Està al Pozo Albense, no, ara, Paola? Sí, està al Pozo Albense. Estaven a punt de pujar, però al final ha pujat al Villarreal. Sí, està al Pozo Albense. Però culturalment, com és això? Vull dir, és japonesa fitxatges o com funciona això? No ho sé. Jo no sé com funciona el tema dels fitxatges, però el pis, culturalment, és molt diferent. Sí, és complicat, Jo hi treballo molt amb japonesos i coreans i és... Però he de dir que no tots els japonesos són iguals. No són iguals tots, perquè aquest any tenim a la Yamamoto, Maya. A la Maya, i és totalment diferent. Sap castellà igual millor que jo. O sigui, una locura. Però amb la Yaka no parlàveu. En quin idioma parlàveu? En anglès? No sabia ni anglès ni castellà, digue-m'ho. No es podia parlar, gestos, tal, i anàvem una mica a classes i algo fèiem per allí. I com ho feu? I com jo sempre, això, perquè culturalment amb el joc del futbol és molt difícil. És veritat. I com ho feia per entrar-se? Vull dir, quin és l'idioma que parleu al vestuari? Parla la pilota, Josep. La pobra portava un paper i l'escrivíem allí els exercicis molt gràfics, però, imagina't, pobra. Jo em poso al seu lloc i anar a Japó, que t'expliquen en japonès i no entrar-te res. Molt difícil. Jo ja no sé com... Però no tenia traductor, això ho diem. Va haver-hi... Sí, ja hem aconseguit el conveni col·lectiu, intentarem que posin traductors, no? En un futur, cada equip un. Tu vas aprendre japonès o no? No. No? Un arigato gozaimasu, coses d'aquestes? Arigato, no? L'arigato és el típic. Uxi, no? Ja. Sí. I l'última, Òscar, ja sí que m'estic passant de temps. No, volia dir-li una cosa, que feia referència, que és complicat que una persona japonesa s'adapti aquí, però la vostra excompanya, la Eli de l'Estal, se'n va anar cap a Àsia, també. T'ho anava a dir, per això penso en ella, quan parlo dels exercicis i la pobra, ara torna a estar allà, serà que li ha agradat molt anar, però m'explicava que, clar, però allí pensa que tenen una traductora, això és cert, Allí posen traductors a la gent que va. És que això... Això és diferent ja l'adaptació, és impossible, no estan en les mateixes condicions, però molt difícil la cultura allí, ella m'ho deia, que no podia viure allí. Perquè tu aniries a jugar a futbol a fora, en algun equip estranger, fora d'Espanya? Sí, a veure, si és europeu, sí, no tindria però si és ja asiàtic i tal, m'emportaria la família sí o sí. No, amb això no tindria cap dubte. És un pack. Sí o sí m'he d'emportar. Sí, és que no puc anar sola, no. Perquè ara l'idioma oficial és espanyol, no? I, per exemple, el fitxatge suec que heu fet aquest hivern també parla espanyol, no parla o costa adaptar-se, també? No parla espanyol, parla anglès. Clar, I l'espanyol... Això ho podeu anar traduint una mica, vosaltres. Sí, nosaltres... De fet, aquest any parlem bastant més català que res, O sigui... Ja t'ho dic, no és que parlem gaire castellà, però sí que quan li expliquem alguna cosa, normalment se li explica en anglès. L'última, que has passat 4 anys o 5 anys a Donosti, he vist que als posts poses coses en basc. Parles basc o...? He posat, ara ja no, perquè ja no estic... Però, per exemple, sí que tens raó que quan vaig... No, perquè m'hauràs vist algun post molt bé. Han analitzat bé l'Instagram. Bueno, però aquí som periodistes de veritat. Molt bé. Sí, molt ben informat, ja t'ho dic. Molt bona aquesta recerca. Gràcies.
quan vam anar a jugar allà, sí que és veritat que vaig posar algun post i quan me'n vaig despedir també. I sí, alguna cosa sí, eh? Sí. Clar, perquè amb quina edat va caure que vas anar allà? O sigui, feies classes de basc? Classes. Vaig arribar amb 19 anys. Amb 19 anys vaig arribar. I feies alguna classe de basc o així o no? No, us feien? però tot pensa que elles és veritat que allí sí que parlen el basc i alguna cosa, al tercer any ja, alguna paraula quan em deien la frase em sonava, però és veritat que quan intentes lligar tota la frase era completament diferent al que ells volien dir. O sigui, no en tenia res. Vale. És que ara et volia dir una frase que me la traduïssis, però no. Però segons quina frase. Jo, ojo, que alguna cosa bàsica sé. Bastant, una conversació així simple. Jo et volia dir, l'últim maig amb Josep Serrat en basco, saps? Però clar, és complicat. Bueno, què passa? I ho posaria de coletilla, saps? Esquena algo, eh? No, que algo em sortiria, inventat. Esquena sí, és A-S-K, esquena... Sí. Ho apuntaré, ho buscaré i ho traduiré. Però no va bé amb el basc, perquè volia fer un joc de basc i no me n'hem sortit. Ja està. Ja està, jo per mi ja estic, eh? Però Josep, si has viscut en bascos, saps que començar a parlar en basc i després diuen a tomar por culo i et surten un insult en castellà, això és molt típic. No sé si te'n passava allà. Tenen paraules. És que jo l'admiro aquest idioma, perquè és dels que parla menys gent que no t'entén res ningú en el món. Saps? El català encara et poden entendre, però el basc és... És bonic, Josep, és bonic d'escoltar també. Ells diuen que el català és molt bonic d'escoltar, però el basc a mi m'agrada. M'agrada. Sí. Bé, doncs fins aquí les preguntes tècniques del futbol, de la meva part. Perfecte. Doncs moltíssimes gràcies, Paola, per estar aquí amb nosaltres a l'últim maig. Un plaer i moltíssima sort. Us donem força des d'aquí l'últim maig perquè us mantingueu un any més a la primera Iberdrola. O Liga Elles, no sé com es dirà. A veure com es diu molt bé. Sí, perquè està el nom així pendent encara de confirmació. Molt bé, Òscar, moltes gràcies a tots. M'ho he passat superbé, moltíssimes gràcies. Gràcies. Adéu, una abraçada. Adéu.